són importants, tant de bo les pugueu fer créixer. Parlaves de més de 5.000 accions formatives en la gestió del programa i més de 1.800 contractes laborals. Tant de bo, perquè els mitjans de comunicació ho recollireu, tant de bo, persones que demà escoltin les notícies o llegeixin les notícies accedeixin a la seva primera feina treballant amb el fantàstic equip d'Inserta Empleo, així que molta sort amb aquest projecte. Que tots tenim i sobretot amb aquesta igualtat d'oportunitats. Així que jo crec que us hem de retornar, en aquest cas les administracions, els agraïments perquè aquesta gran tasca que feu des de la Fundació Empleo, des de la Fundació ONCES, des d'Inserta Empleo, sobretot aquest gran equipàs de persones que estan al darrere i que fan possible, com deien, que el nostre dia a dia sigui millor. És per això que us hem de retornar aquests agraïments i que compteu, en aquest cas amb l'Ajuntament de Tarragona, per estar en aquests projectes i en el que calgui, perquè al final el que avui parlem és de persones que volen crear la seva vida, volen tenir oportunitats y, como dèiem, igualdad davant de tot. Moltes gràcies. Desde hace mucho tiempo con el Fondo Social Europeo, tenemos Fondo Social Europeo desde el año 2000, creo que para nosotros es muy relevante porque los resultados que hemos conseguido pues pueden ser unos resultados que nos han hecho que nos concedieran de nuevo los fondos. Os daré unas cifras para que veáis un poco la trayectoria que llevamos, ¿no? En el anterior periodo de programación de la Unión Europea conseguimos atender a más de 223.000 personas, de las que 21.372 fueron en Cataluña. Conseguimos 74.000 inserciones más o menos laborales, 6.220 en Cataluña y formamos a 104.000 alumnos, de ellos 6.101 en Cataluña, ¿no?